Perles som líquides, mai estem quietes, cor de xiquetes que corren va per rius i séquies, sembrant la vida, sempre fornida on ella està. Sortiren fresques i cristal·lines quan amb joguines lo continent forjava illes i cordilleres, alçant barreres al mar i al vent. Per l'encís nostre l'home vinguera i ací ella visquera ja a temps llunyà, per posseir-nos aquesta terra voltada en serra sos ulls posà. Si de l'imperi d'Egipte es diu que de son riu fon lo gran do, digam que a xàtiva nostra presència de sa existència és la raó. Sempre les gràcies que tu atresores foren penyores que ens captivà. Per çò cregudes som conduïdes i mai fallides baixem al pla. A temps que fórem nombrosa colla correguem folla cap a la mar. Temor de selva, bramit salvatge, nostre llenguatge era el cantar. Mes ja captives per gent romanes, mores, cristianes, nostra cançó és com balada tendra, divina, d'amor joguina, prec, oració. I amb este ritme de nit, de dia, el cor envia sa gratitud a nostra xàtiva, que així ens adreça per a palesa vida i salut. Que mai aturen estes joguines de perles fines, sempre enyorem. Triscant olives, corrent gojoses, del bé anheloses, feliç la fem. Sembrant la vida, de Gonçal Vinyes a la col·lecció Rent.